Els professionals dedicats a la salut mental tenen el repte de comprendre el món intern de les persones. Com diferencien una experiència de fe profunda d'una patologia psiquiàtrica? Estan sempre preparats? Avui tenim amb nosaltres el jesuïta i psiquiatre Jordi Font, que dirigeix el nou curs titulat Espiritualitat, Psicopatologia i Salut Mental. Bon dia, benvingut, doctor Font, a Signes dels Temps. Bon dia. Gràcies per acompanyar-nos. Jordi Font és psiquiatre, psicoanalista i expert en psicopatologia religiosa. Va ser un dels fundadors de la Fundació Vidal i Barraquer i és l'ànima d'aquest curs que ofereix l'Institut Universitari de Salut Mental Vidal i Barraquer de la Universitat Ramon Llull. Doctor Font, l'àmbit sanitari i els seus professionals tenen sempre prou en compte l'espiritualitat, l'experiència mística dels pacients? Segons com ho vegem. Perquè jo crec que, sense saber-ho, molts la tenen en compte. Si entenem per espiritualitat una dimensió humana que es manifesta, cal captar-la. Ara, si ens fixem en els esquemes més clàssics psiquiàtrics, sobretot, el psicològic és diferent, i si hi ha una orientació de psicologia profunda encara no és. Llavors, si és psiquiàtric, no hi ha una cultura d'aquest tipus, i no per falta de ganes de la gent, sinó perquè no hem rebut, i jo sóc alumne també i professor d'aquestes nostres universitats, la de Barcelona en concret, en psiquiatria, no hem rebut aquesta formació. Cosa que passa més aquí vull dir a Catalunya i a Espanya, que no pas a Europa i en altres llocs on l'espiritualitat forma part. Perquè quines són algunes de les mancances que tenen aquests professionals, potser, a l'hora d'atendre un pacient que els ve per ell amb determinades experiències religioses o místiques o espirituals, ara en podem parlar, i que a l'hora de fer un diagnòstic potser es diagnostica una cosa que ben bé no és. És a dir, quina mancança tenen aquests professionals? En el fons, diria que no coneixen, encara que potser la visquin, la dimensió espiritual, que és una dimensió humana. L'espiritualitat és una dimensió humana. És més encara, si vol que perdem. Què vol dir dimensió humana? És una emergència de la vida. Emergència vol dir que la vida, que no sabem el que és, però emergeix l'espiritualitat, que és una dimensió que, si no la tenim en compte, ens perdem una variable importantíssima, tant des del punt de vista psiquiàtric, psicològic, com humà. I hi ha una dimensió també emergent de la vida, que és la salut. I la dimensió de salut i la dimensió espiritual no són coses diferents. Van vehiculades a través de les neurones i en la mateixa direcció. Però, això sí, la finalitat són diferents. La dimensió de la salut té un cicle vital. Néixer, créixer, reproduir-se, morir, i s'acaba. I després aquesta persona, hi ha una altra i una altra. La dimensió espiritual, no. La dimensió espiritual és una força vital que ens impulsa a buscar més i que no queda satisfeta precisament només amb satisfer la cosa que és bona, les relacions humanes, en tots sentits, inclús des del punt de vista d'estimació, l'estimació personal del grup, la lloca dels seus pollets, nosaltres, la família, els ja. Però quan es tracta d'estimar ja a altra gent que no som els nostres, i sobretot si es tracta d'estimar amb un que t'ha fet mal, l'enemic, que diríem cristianament, no? Això ja es transcendeix. És que estàs buscant una relació amb una bondat que la veus amb els altres, encara que ho dissimulin molt, no? És a dir, que ets capaç de captar una dimensió que està present en tothom, perquè l'espiritualitat no és per aquells que són creients, ni molt menys. Per això deia abans que un metge pot ser no creient, però, en canvi, actuar espiritualment, diríem, tenint en compte aquest procés evolutiu que fem de la salut i de la vida, madurant, tendint cap a passar de l'egocentrisme
cap a l'amor a l'altre, i no solament a l'altre meu, sinó al que no és meu, i no solament a tots, i, en una paraula, cap a la unió amb tots, la unitat, de què es parlen moltes espiritualitats. Ja des del perquè quan parlem d'experiència espiritual és el mateix que parlar d'experiència religiosa? No, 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 molt bé, molt bé. Si m'ha preguntat, perquè ens podríem equivocar. Religions hi ha, per exemple, les tres monoteistes, no? Islam, judaïsme i cristianisme, o bé les altres que no són, es diuen religioses, el taoisme, el budisme, l'hinduisme, però que d'alguna forma tenen els elements que en diem religiosos. Què vol dir els elements religiosos? Vol dir normes, vol dir llibres, vol dir moral, inclús alguns, vol dir maneres concretes que les podem actuar. La espiritualitat, no. És aquesta tendència que apunta a una realitat que no és física, li apunta físicament al nostre cervell perquè la intueix, però no. I aleshores, aquesta diferència fa, no que siguin coses separades, sinó que necessitem per l'espiritualitat tenir elements religiosos, encara que no en diguem religiosos. El budisme, per exemple, té elements, ritus, senyals, indumentària, etc. No? Necessitem de la corporalitat nostra, de lo relacional, per viure allò que transcendeix, que va més enllà de lo còsmic, diríem, de lo físic, de la nostra vida física. I aquesta experiència, diguem, espiritual, pot desencadenar patologies? Jo dic que jo el faria al revés, és a dir, un professional de la salut, de la salut mental, quan es troba amb una persona que li explica un cas d'experiència profunda religiosa o de que, no sé, fins i tot parlant dels místics, unes visions, uns determinats sentiments, això pot provocar que es confongui, que interpreti una experiència mística amb una psicopatologia? És a dir, clar, aquí els límits no sé si són molt clars, és a dir, una cosa pot desencadenar l'altra i pot haver confusió a l'hora d'un diagnòstic correcte des del punt de vista de salut mental? Sí. Bé, em fa una pregunta molt interessant, que és tot el curs que... L'he preguntat tot el curs que pensem donar. Precisament aquest curs el que pretén és això, que ens trobem, després d'entendre, si s'ho hagués entès, el que és la salut, el que és l'espiritualitat, tot això, molt bé, funciona molt bé, però resulta que no funciona moltes vegades, no? I per què no funciona? I llavors ens venen. I em permetré posar aquesta metàfora. Mira, imagini's que la salut és un arbre. Un arbre que va creixent. Des que naixem, va pujant, va creixent. I té branques i tot això. Això val per la salut i per l'espiritualitat, les dues coses. També va creixent, fer un procés evolutiu des que naixem i espiritualment la maduració no s'acaba de fer mai, és el misteri, és la mística. Però el místic és la maduració espiritual d'aquest arbre que arriba a uns nivells d'unió, que deia abans, amb aquesta realitat que transcendeix i que és el misteri. Però tornem ara a les malalties. Aquest arbre que creix resulta que pot rebre destralades o l'han esporgat, el que sigui, i no es mora, reacciona. Quan li fem una vacunació contra la grip o el que sigui, què hi fem? Inoculem malaltia, antígens, perquè es formin anticossos que donen més salut. És a dir, la salut queda estimulada, això hem de posar com a base, per la malaltia quan se supera. La malaltia, en el fons, això també s'ha de mirar, què és la malaltia? És l'accident que té la salut. La salut és el ben ser de la persona, la vida. No és el benestar, com deia la primitiva definició de l'OMS, el benestar social, sinó nosaltres hem corregit ben ser. És la vida. Però bé, aquesta vida rep impactes que la fereixen. Però com l'arbre és capaç de reaccionar i tenir més vida, perquè l'arbre que ha sigut esporgat després dona més. On vaig amb això? De que necessitem, d'alguna manera, necessitem tenir dificultats a la vida per poder créixer, per poder desenvolupar, que és fer el dol, que diem, no? Això és humana i espiritualment. Ara bé, hi poden haver impactes d'aquests tan forts, per exemple, la mort és l'últim, de que matin l'arbre. Però alguna branca pot anar torta, també? O...
Exactament, molt bé. Es pot torçar, o, per exemple, si una planta la poses en un lloc tancat, doncs es posa de color... Et malalteix, no? En diríem en malalteix. Per tant, fem servir la paraula malaltia per les dificultats que té la salut al manifestar-se. Però, en definitiva, la que cura, i això ens interessa molt, la que cura no som els metges ni les medicines, és la vida. Si un es fa un tall, ja podrem fer una sutura perfecta, molt bé, això ajuda a que la força de la curació ve de la vida. Això físicament sí, i mentalment sí. Encara més. I tocant una mica de peus, passant de l'arbre a casos concrets, amb quines manifestacions patològiques pot desencadenar una experiència que en aquest curs també ho sí. tractaran, no? És a dir, posi'ns alguns sí. exemples. Sí. Esclar, aquí, bueno, ja veu, si agafen el programa, veuran que hi ha tota una casuística, totes les malalties agudes i per haver. Acaba de sortir la classificació, bueno, que fa un any, de la Internacional dels Estats Units, del DSM-5, hi ha una descripció de enorme, de totes. Ara, nosaltres el que podem dir, per orientar una mica en aquest marasme, no, és de que les classificacions sintomàtiques o les nosològiques, que vol dir donar nom de malaltia, és a dir, per exemple, l'ansietat i la depressió són símptomes. En si mateixos no són malalties, avisen que hi ha alguna cosa que no funciona. Després hi venen el conjunt de símptomes, que és la síndrome, que diem. I després hi ve l'etiqueta diagnòstica, nosologia. Això és una esquizofrènia, això és això. Bé. Què vol dir això? De que hem de posar nom en una cosa que, en el fons, no acabem de conèixer del tot. I el que ens interessa és conèixer d'on ve l'esquizofrènia, per exemple. D'on ve la histèria. D'on ve les obsessions. No? I això és el que nosaltres ens hem mogut a aprofundir justament a l'antropologia humana a partir del model que fem servir, que és el model de psicologia profunda, que té en compte no solament lo relacional perceptible, sinó lo subjectiu del món inconscient. I aquí està la paraula clau, que és el 80% de la nostra vida es produeix al nostre cervell, perquè l'inconscient, quan somiem, per exemple, llavors el conscient desconnectat, però segueix funcionant. Però segueix funcionant desperts i mentre parlem. Ara mateix, quan jo estic parlant amb vostè, segur que per mi hi ha elements desconeguts, i amb vostè també, que ens estan... El fet de que ens estiguem mirant, per exemple, o els que ens vegin, no? Tot això desperta coses que no ho podem catalogar, perquè el subjectiu no és quantificable i moltes vegades no. I es requereix un treball d'investigació terapèutica, mèdica, psicològica, per captar això. I això és el que fem quan fem tractaments psicològics. Per tant, fixi's que he anat a parar, jo m'he escapat conscientment d'aturar-nos en fer descripcions de nosològiques, tipus de DSM-5, anar a parar a l'origen de les nostres malalties, que no són impactes que rebem d'elements externs, per exemple, si un m'ataca, no? O d'elements interns. Jo tinc por de que em passi el que em va passar fa 3 anys. Això no és real. Però ho faig real a través de que hi ha una... Però en aquests impactes, l'element religiós o espiritual també pot desencadenar, és a dir... D'acord, posem l'espiritual altra vegada. És que no és una altra cosa. Espiritualment, posem exemples. Les desgràcies que veiem contínuament ara, de centenars o dotzenes de morts, això... El tema fonamentalisme religiós, per exemple. El fonamentalisme religiós, què és? És una expressió social col·lectiva de dificultats personals. Tot lo social. Hi ha fonamentalisme, hi ha sectarismes, hi ha integrismes, hi ha tots els que... Tot procedeix de les patologies. Perdona, ja faig una pregunta que segurament és incorrecta, però un fonamentalista religiós, sigui de la religió que sigui, és un malalt mental? Què li sembla a vostè? Què diria? No, jo pregunto. Ja, però... Home, des de fora pot semblar que sí, però... Oh, però a vegades diem, no, són uns perversos, són, no? I vostè diu, és un malalt mental? Bona pregunta. Per què? Perquè si no fem reduccionismes fàcils, aquella persona l'han format de petit, o bé quan era adolescent, aquestes coses que fan, que els agafen i els hi fan, diríem clàssicament, un rentat cerebral. I arriben a pensar que quan se sacrifiquen per Allah, que ells se'n van a Allah i que estan fent un bé a la humanitat. Ells creuen que són màrtirs, diríem, no? Bé, què passa aquí?
el fanatisme que hi ha, fixi's que em deia la paraula fanatisme, sectarisme, tot això, estan molt lligades. Sí que aquí posaré noms que són coneguts de la gent. Hi ha mecanismes defensius que dirien nosaltres, és a dir, tensions a ser maníacs. Maníacs vol dir tot, pas, tot és bé, tot està bé, no hi ha res dolent. Això és un defecte, un trastorn. Un altre és el narcisisme. És a dir, no explico l'origen, però el podem veure, no? Bé, jo sento que només jo tinc la raó. Els altres no em poden dir coses noves, jo m'ho sé tot, no? És que si jo escoltés, que és el que després direm, potser escoltés a l'altre el que em diu, jo em poso un perill. I com que aquestes persones tenen, en el fons, inconscientment, un sentiment de negació, de mort, fundíssim, si escoltés, li tocarien la línia de flotació del barco i s'enfonsaria. És que és inconscientment la defensa, no? Quan és un narcisisme fort, eh? El secundari, que diem, no el primari dels petits. O bé, té vostè l'obsessiu que està controlant-ho tot i que tot ho ha de tenir segur, pateix molt perquè no es pot... Però tot això junt pot formar un fanatisme, una tendència de malaltissa de tipus religiós, de l'etiqueta que li vulgui posar, que es junta amb el fanatisme, es junta el narcisisme, es junta l'obsessiu i a vegades es junta inclús el paranoide. El paranoide vol dir només jo tinc la raó, els enemics són a fora, els hem de combatre, no? Els ha de combatre. I no se n'adona que el que està fent inconscientment és la por que té ell de ser destruït, la projecta fora i és l'altre que destrueix. Assemblea que ho havia preguntat, en un context social com el nostre, que els últims anys s'ha enriquit culturalment i religiosament, suposo que la casuística d'experiències espirituals també m'ha fet que sigui més complexa, no? Aquesta, o més difícil, potser aquests diagnòstics i aquesta realitat. Abans, fa 40 anys, una experiència mística a casa nostra era vinculada al catolicisme. Avui dia, potser doncs, hi ha una pluralitat més gran de realitats, no? Sí. Espirituals. Miri, em fa pensar això, el que diu, perquè penso que sí, que té raó de que abans l'Església Catòlica estava molt marcat tot. Això, gràcies a Déu, anava a dir, aquesta, tota institució té el perill de que s'enquilosa i per tenir seguretat de protecció de la institució es descuida inconscientment de el que en diem el carisma, és a dir, de lo que l'origina, que és el risc de l'Evangeli d'estimar l'altre sense protegir-se. No prengueu serró ni bastó quan aneu a Jerusalem. Això és la metàfora de dir, no us heu de protegir. Bé, doncs això, la religió catòlica, en molts sectors, especialment nosaltres estem a Catalunya, en un país on es viu més això, ha desaparegut i llavors la gent queda, el que deia vostè, buscant seguretats, alguns, en un món que és molt insegur, perquè ara res dura massa temps, ni un ofici, ni... i els altres des del punt de vista espiritual. I són aquests els que nosaltres volem respondre i els estem recollint. Els màsters que han fet, el primer que vam fer fa 14 anys, quan començava un postgrau, era d'acompanyament espiritual, que s'hi apuntaven la gent que necessitaven ells comprendre i necessitaven escoltar. Bon començament. Metges, educadors, de tot, hi havia religiosos, d'això. Això, i és el que estem fent actualment, amb molt d'èxit, ja estem 13 o 14 anys ara. L'altre va venir, el que vam presentar fa temps, de la transculturalitat de l'espiritualitat. Vol dir que això no és únicament la religió aquesta, és a totes les espiritualitats, mao, taoisme, hinduisme, islam, el que sigui, tots. I ara hem notat que la gent ens demanen aclariment, com intentem fer aquí, però no en una sessió de 20 minuts, sinó d'un curs que ens diguin, escolti'm, aquestes preguntes que fa vostè, com es lliga això? Què podem treure a l'espiritualitat? Jo que no tinc formació, no cal religiosa, però vostè té ganes de madurar com a persona, com a professional, de l'ordre que sigui, doncs vingui, els recursos que té vostè, no cal que sigui confessional de res, el que cal és entendre la variable, aquesta dimensió espiritual, que si no se la perd, es perd possibilitats d'ajudar el malalt.
d'acompanyar-lo com a metge o senzillament com a persona, com a família, no? Això és l'objectiu aquest. Vostè és el que diu, aquest curs que comença el curs que ve, aquest expert universitari en espiritualitat, psicopatologia i salut mental. M'agradaria acabar recordant, vostè és un dels fundadors d'aquesta Fundació Vidal i Barraquer, que a través del seu institut universitari en el paraigua de la Universitat Ramon Llull doncs ofereix aquesta formació, una entitat pionera i m'atreveixo a dir única, diguem, en el nostre context, en buscar aquest treball conjunt, no?, entre salut mental i els seus orígens en l'Església, no? Aquest treball a través de congregacions religioses, a través de seminaris, continua fent-se, és a dir, continua sent un dels pilars de la Fundació Vidal i Barraquer avui dia? O sigui, el que va ser l'origen continua avui dia... Si atenem el que va ser l'origen, que era un col·lectiu desproveït, que eren els religiosos i seminaristes, avui dia el que li puc respondre és que, primer, que lloc hi ha menys vocacions, no? Però les que hi ha, els organismes, les institucions que són obertes a l'evolució, continuen, encara que siguin menys gent, demanant, i moltíssim. Ara, els que tendeixen a la regressió, a tancar-se per seguretat sense... Perquè la cosa que no he dit és que quan un es tanca, ho fa inconscientment. No, per això no se'ls pot fer tan culpables com, si no malalts, almenys amb dificultats, integrismes. No? L'integrisme és això. I quan es tanquen, llavors no. Llavors intenten, però és una llàstima perquè és un patiment que no té sortida fins que, com passa a les persones, fas un catacrac que trenca les closques i llavors has de començar altra vegada. Que és les vides de les persones, humana i espiritualment, els passos endavant generalment els donem quan hi ha una sacudida que et descol·loca i has de col·locar d'una altra manera. I llavors és quan mires els ulls interns que tots tenim, que els tenim obturats perquè l'activitat externa ens està omplint contínuament, i no ens hi fixem, no, per dolenteria, és que estem menjant xupa-xups i no ens alimentem, no ens posem a dinar. Doncs, però quan llavors et trobes amb aquesta necessitat, respires i llavors has de començar a tocar fons i a mirar els ulls interns i veure què hi fas aquí, per què, i d'aquestes coses. Doncs, el sentit de la vida, que diem. Doctor Jordi Font, li agraeixo molt la feina que des de fa més de 50 anys a través d'aquesta fundació i ara en concret amb aquesta nova oferta acadèmica d'aquesta expertesa universitària que ofereixen també a tots els professionals de la sanitat de casa nostra, doncs, que volen saber-ne més, volen aprofitar, diguem, aquesta experiència per tractar, doncs, a les persones que ho necessiten. Jo li agraeixo aquesta entrevista, conjuntament hi ha altres que hem fet, perquè nosaltres no pretendem fer èxit ni diners, sinó que pretendem respondre a necessitats. I creiem que aquesta és una necessitat, potser a vegades no descoberta. Jo li agraeixo. Avui hem intentat donar una mica de llum i que els nostres espectadors també coneguin aquesta faceta. Gràcies. Fins una altra. Moltes gràcies a vostès.